El sistema ideal d'equitat amb la recerca seria el que traduís de manera efectiva allò que fa dues dècades ja que els programes marc de la Unió Europea estan dient, però que no s'han acabat de dotar de recursos ni s'ha fet un seguiment de com els centres de recerca estan implementant aquestes mesures. I té a veure amb dos àmbits fonamentals. Un és el de l'equitat en l'accés a la carrera acadèmica i en la promoció al llarg de la carrera acadèmica. I això passa per aquestes mesures que tinguin en compte doncs, les diferents situacions en relació a la maternitat, a la paternitat, els permisos de cura, també aquests biaixos implícits, com estan operant, el propi context organitzatiu, no? com subratllen els documents europeus, el problema no el tenen les dones, el problema el té el funcionament androcèntric de les institucions. I en segon lloc, caldria incorporar de manera efectiva la perspectiva de gènere a la recerca. I perquè això pugui ser efectiu, cal una formació adequada a tot el personal investigador, perquè allò que no ha après en la seva fase de formació doctoral o postdoctoral i, per tant, no veu els biaixos que hi pot haver darrere, pugui tenir totes aquestes eines de navegació, podríem dir, perquè la seva recerca sigui de millor qualitat. Sí, jo crec que tot el que s'està fent, totes aquestes iniciatives, doncs, van en el sentit de fer-nos a tots més conscients i tenir consciència de que hi ha aquest repte és molt positiu per millorar i per promocionar lideratge i que les dones també estiguin en aquestes posicions de poder i de presa de decisions. Bueno, yo creo que se está avanzando en conseguir que las mujeres se incorporen a realizar investigación y también a dirigir las investigaciones. Por supuesto, no estamos ahora mismo en un punto ideal. El momento ideal sería aquel en el cual quizás la cuestión de género no tendría que ser discutida porque ya fuera natural en nuestra sociedad y por tanto que hubiera mujeres tanto en todas las fases del proceso de investigación, tanto en la base como en los procesos de dirección. Por tanto, para mí la sociedad ideal sería aquella que apoye para que sea normal encontrar hombres y mujeres en cualquier fase del proceso investigador. Això sí que penso que hi està havent un canvi generacional que és molt important per trencar amb esquemes que són rígids i a més que estan arrelats en un masclisme que és estructural, no només exclusiu de l'àmbit de la recerca. Però és que és tan urgent i tan necessari que no ens podem quedar només amb petites coses i ho hem de fer absolutament tot. A més perquè és en benefici no només de qui està afectada per aquest biaix, sinó en benefici de la societat en general. Al cap i a la fi el que volem és una societat integrada per tothom, com a éssers humans que som en tant que iguals, no com a homes privilegiats i dones menys tingudes. I en aquest sentit la recerca no serà ideal en quant a, des de la perspectiva de gènere fins que el gènere deixi de ser un condicionant.